Hola, nois i noies de Saltiró. Com esteu? Espero que estigueu contents i a casa. Avui us porto una activitat molt xula. Sí, sí, us en recordeu que fa molt i molt de temps us vaig explicar el conte de Mackay. Sí, sí, el viatge de Mackay, aquell nen tan petitó de 2 anys que ve de la Índia fins a Catalunya i que entra al Saltiró però està molt enfadat, però que al final aconsegueix fer un amic i a partir d'aquí es converteix en un nou noi. Es torna feliç. Doncs bé, us en recordeu que després vam fer uns murals molt xulos d'uns elefants? Que vau pintar vosaltres? Sí, sí, vosaltres. Doncs a partir d'això, us porto una nova activitat. Veniu. Seran els bits. Sí, sí, els bits. Els bits de la Índia. I estaran molt xulos i espero que us agradi. Mireu què tinc aquí. Aquí estan els bits. Sí, sí, els bits que farem. Comencem. El planeta Terra. El planeta Terra és el planeta on vivim nosaltres. No només nosaltres, sinó també animals i plantes. Els nens i nenes de la Índia. Com sabeu, aquests nens tenen costums diferents. Vesteixen diferent, mengen diferent i fan coses diferents a nosaltres. Buda. Buda és el déu de la Índia. I aquesta persona va ser molt important. El sàtir. El sàtir és un instrument musical de corda i és un instrument superfamós a la Índia. És molt xulo i sona molt bé. Les espècies. Les espècies són plantes que oloren molt bé i que, a més, es poden cuinar. La Juani algun cop ho haurà fet. L'elefant. L'elefant és un animal molt gran o molt petit? Molt gran, molt bé, i tenen unes orelles molt grans, una trompa molt llarga i uns cors al costat del nas que són molt grans. El tigre de Bengala. El tigre és un animal mamífer que té unes ratlles negres al seu cos i a la seva pell. La serp. La serp és un animal que no té ni braços ni cames, que es mou pel terra i fa amb la llengua. El paó real. El paó real és un animal molt bonic que a la cua té unes plomes magnífiques de colors i són molt xules. Mireu. I per últim, el Taj Mahal. El Taj Mahal és un palau molt gran i va ser molt important a la Índia. Per què? Perquè el rei de la Índia li va regalar a la seva dona. La reina va ser un regal de compleany. Això és tot. Espero que hagi agradat molt i espero que hagueu après moltíssim. Adeu.